aquests edificis estan acabats, diríem, de forma plana. D'acord? Això és el que es va portar a debat aquí. Això és el que es va aprovar per aquest ple. Però el que s'està construint no té una forma plana, té una forma de barret. Aleshores, ja comencem malament. Si es porta un projecte a aprovació amb un pla de millora urbana en un ple municipal, el que és d'esperar és que el dibuix que es fa sigui fidel al que es vol construir. La CUP sospita que la construcció dels pisos del carrer Pou del Glaç no s'està executant de manera correcta. Des del seu punt de vista, s'ha intentat una argúcia legal amb l'objectiu d'anar en contra del que pretenia la normativa. Des del torn de pregs i preguntes del ple de març, els copaires van preguntar pel tema. Asseguren que les golfes s'estan construint com a habitatges de luxe i demana a l'equip de govern que ho investigui perquè aquesta construcció no acabi als tribunals. Hem anat a consultar quines normes va posar l'Ajuntament per fer aquesta obra. I les condicions particulars de la llicència d'obres de l'Ajuntament diu: la planta golfes, al nivell 5è, es destinarà a espais complementaris dels habitatges de la planta 4 i no podrà constituir un habitatge independent d'acord amb allò establert a l'article 151 del POUM. Bé, espais complementaris ja hem vist que no ho semblen gaire. Què pot passar si aquesta promoció acaba als tribunals? Un jutjat hauria de decidir si la legalitat de la construcció doncs, és correcta o no i sobre si realment aquest 5è pis és una planta golfes que complementa a la planta 4. En cas d'una sentència que digués que això està mal fet, els promotors i els clients que ja hagin comprat un habitatge podrien reclamar, doncs, tant per l'enderroc o de les obres que s'haurien de fer, com per danys i perjudicis. El regidor d'Urbanisme va respondre a les preguntes de Gasulla. Jordi Güell assegura que la llicència està ben donada i desestima la petició dels copaires per sol·licitar un informe tècnic extern. En realitat, el pla de millora urbana que es va aprovar en el seu moment no regula la forma de l'edifici, sinó que regula l'alçada. El pla de millora urbana no determina d'una manera, diguem-ne, estricta la geometria perfecta de l'edifici, sinó que això es deixa, diguem-ne, una mica a la llibertat de, diguem-ne, de qui presenta, diguem-ne, de l'arquitecte. No? Com el marc normatiu que envolta el pla de millora urbana, quan els referents no estan a dins de la normativa del pla de millora urbana, llavors el tècnic informa aquella llicència. Per tant, des d'aquest punt de vista, la llicència està ben donada. No? És a dir, està ben donada i no crec que calgui demanar cap informe exterior perquè la llicència està donada.